La leucèmia és un tipus de càncer de malaltia oncològica de la sang que afecta a la mèdula òssia, que la mèdula òssia és la zona on se produeixen els diferents tipus de cèl·lules de la sang que estan als nostres interiors, a l'interior dels ossos. En la leucèmia, bàsicament, hi ha un augment de la xifra dels glòbuls blancs i en la forma en què augmenten aquest nombre de glòbuls blancs podem tindre leucèmies agudes i cròniques i també en funció del tipus de glòbuls blancs que estiguen afectats podem tindre leucèmies d'estirp mieloide o leucèmies d'estirp limfoide. Els glòbuls blancs normalment se n'encarreguen de la defensa enfront a les infeccions i invasions del nostre organisme. Per tant, malalts amb leucèmia poden tindre tendència augmentada a patir infeccions. A la vegada, aquest augment de nombre de glòbuls blancs provoca un dèficit o un defecte en la producció en la resta de sèries de la nostra sang, com són els glòbuls rojos i les plaquetes. Poden tindre simptomatologia de tipus anèmia, com ara bé fatiga, cansament, o també poden tindre simptomatologia provocada pel dèficit de plaquetes, com poden ser sangrats, aparició de morats, bàsicament. El ventall de tractaments de la leucèmia són molt amplis i van des de tractaments amb quimioteràpia, tractaments amb radioteràpia, o fins i tot podem parlar de realització de trasplantament de mèdula òssia, bé del propi malalt, el trasplantament autòleg, o bé d'un donant, el trasplantament al·logènic. També recentment estem disposant d'una nova bateria de tractaments com és la immunoteràpia o la teràpia amb CAR-Ts.